Hola, soc na Clàudia i us explicaré una estratègia per aprendre la taula del 9. Amb una història que és d'un nen que anava a l'escola i a primera hora tenia classe de matemàtiques i només sabia comptar fins a 9 i el professor de matemàtiques li va demanar que fes la taula del 9 i va fer. Va escriure 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9 i 9. I després va posar un per. I després va posar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I després un igual. I va posar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I després ho va fer el mateix però al revés. 0, 1, 2, 3, 4, 5... No, espera, m'estic emboiant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I ja havia fet, i se va donar compte, li va mostrar al professor i el professor li va dir que molt bé perquè ja havia això a la taula del 9. Ja l'havia feta.